Ja estem. Bona tarda, us dono la benvinguda, benvinguts a la jornada d'empoderament Dones i Disseny cada dia. Bienvenidas, bienvenidos a la jornada Mujeres y Diseño cada día. Antes que nada, i primer que res, saludar a les ponents que ens acompanyen avui. Maria Gasol, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, i les col·legiades Raquel Camacho, que és directora de l'Escola d'Art d'Igualada i també docent, i Sheila González Mardones, que és secretària del col·legi, dissenyadora i docent. Jo soc Tin Fons, dissenyadora gràfica, docent i degana del Col·legi Oficial de Disseny Gràfic de Catalunya. Bé, moltes gràcies per voler acompanyar-nos avui en aquesta jornada. Des del Col·legi Oficial de Disseny Gràfic de Catalunya hem vist necessari i també adequat plantejar aquesta activitat, sobretot adreçada a l'empoderament de la dona professional del disseny gràfic i la comunicació visual. I a través de la campanya Dissenya en femení, amb la participació de dones col·legiades que han compartit amb nosaltres i que després al final del col·loqui compartiran amb tothom les seves reflexions, experiències, projectes, denúncies o exigències mitjançant la presentació de material gràfic o audiovisual dels seus treballs i que després, com ja he dit, al final del col·loqui podrem veure. Han plantejat aquest col·loqui just després, un mes just, ara estem a 9 d'abril, un mes just després del 8 de març, perquè volem anar més enllà i reclamar la perspectiva de gènere, no només en una data concreta, sinó que pensem que hi ha de ser sempre aquest plantejament. Creiem que s'ha de reivindicar la presència de la dona en totes les facetes i aspectes de la disciplina de la comunicació visual i el disseny gràfic. Parlar de perspectiva de gènere en el disseny gràfic, si ens veiem encara amb la necessitat d'enfocar una vegada més la perspectiva de gènere com una reivindicació, símptoma clar és que encara no estem ni de bon tros en una situació d'igualtat plena. Però n'estem lluny encara d'aquesta igualtat? Què podem fer? Quines accions i actituds ens corresponen a totes i a tots rectificar aquesta desigualtat? O es pot parlar de discriminació, de clitxers o de rols establerts en el disseny? Esperem que aquesta jornada i aquest col·loqui ens puguin sorgir, que d'aquí ens puguin sorgir algunes respostes. Si més no, el sol fet d'expressar les diferents reflexions o experiències viscudes per 4 dones, les 4 dones que estem aquí, que desenvolupem o hem desenvolupat en diferents moments i llocs funcions executives o creatives, pot servir com a exemple o model del que suposen aquestes vivències. Passo, doncs, la paraula a les ponents per una primera ronda d'intervencions en la qual us podeu presentar i expliqueu on esteu, quina funció desenvolupeu, fer una pinzellada de si creieu realment o sabeu que estar on esteu ha estat més fàcil o difícil pel fet de ser dona. Dono pas a Marina Gasol, regidora de l'Ajuntament de Barcelona. La Marina és diplomada en Direcció i Administració d'Empresa. La seva trajectòria professional l'ha desenvolupat a l'Oficina de Seguiment i Suport a les Comissions Paritàries Estat-Generalitat, al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, és vicesecretària d'Organització a la Federació d'Esquerra Republicana de Catalunya Barcelona i presidenta d'Esquerra Republicana de Catalunya Barcelona Vella. Ha sigut membre també de la Junta Territorial de Barcelona, presidenta de l'AFA, Escola Àngel Baixeres, i ha format part de diferents plataformes veïnals de Ciutat Vella. Per tant, en primera línia de moltes coses. Tens la paraula, Marina. Moltes gràcies, Tinc. Gràcies també per convidar-me a participar en aquesta taula rodona. Com deies, cada dia és 8 de març, no només el dia 8 de març, per tant està molt bé que parlem de les problemàtiques que ens afecten a les dones, a l'accés a una vida laboral igualitària a la dels homes, qualsevol dia de l'any. En el meu cas, jo soc regidora des de fa molt poc, farà aquest mes 6 mesos que vaig prendre possessió del càrrec i soc regidora escrita per Esquerra Republicana al districte de Ciutat Vella, districte al qual vic, i com ja ha fet unes pinzellades del qual soc una absoluta militant i resistent. I en el que serien les àrees més sectorials, els temes que porto són infància, família,
Usos del temps, i aquí prendré molts apunts perquè usos del temps, una de les coses que ens ocupa és això, les conciliacions, el facilitar l'avenç de les dones a una vida plena en tots els sentits. I també porto participació ciutadana. Entenc que us interessa més aquesta vessant més política. Jo arribo a la política a través d'aquesta implicació en lluites tan veïnals com des de l'escola dels meus fills, comences a l'AFA dels teus fills, acabes a la FAPAC, a plataformes veïnals, però alhora també jo tenia un anhel personal, que és la llibertat nacional del meu país, i a Esquerra Republicana vaig trobar, al fer el pas a la militància, poder treballar tot plegat, de manera més concentrada. En el meu cas, particularment, no va ser complicat accedir. De fet, em van animar. Allò que et passa que quan estàs en un lloc i comences a implicar-te i a treballar i arribes, abans ens passa allò que tenim, el que es diu el síndrome de la impostora, que t'ofereixen per què no fas el pas per ser presidenta del casal, per què no fas el pas per presentar-te a llistes, i tu penses però si n'hi ha qualsevol altre que ho farà molt millor. Doncs en aquest cas a mi em van animar, jo mai m'hagués pensat arribar a ser regidora de l'Ajuntament i agraeixo molt aquesta oportunitat. Però sí que és veritat que la política és un món que ha estat molt masculinitzat i on encara, tot i que les dones hi són molt més presents encara, en els llocs realment de presa de possessió, doncs costa molt arribar-hi. En el cas del partit del que jo formo part, Esquerra Republicana, doncs aquí fa molt temps que hi estem treballant, vam ser els primers a proposar les llistes cremallera, que molt sovint, i jo al principi també deia això de les quotes, no sé si m'agrada, és el que tenim ara mateix. Avui dia les quotes segurament fan que dones com jo hagin pogut arribar a llistes i que tinguem igualtat, almenys en el meu grup municipal, d'homes i dones ocupant les mateixes responsabilitats. I això també ens ajuda a fer de mirall per persones que vindran darrere i a trencar tabús de jo no ho puc fer o no puc accedir-hi. I en aquest cas jo crec que és important. Per tant, no ens ha de fer por en algun moment sentir-nos una quota, perquè és el que us deia abans, nosaltres sovint ens preguntem si estem preparades per assumir aquestes responsabilitats i ells no s'ho pregunten mai. Ells poden perfectament ser mediocres, creure que mereixen aquest lloc i no preguntar-se si realment estan on mereixen o si hi ha una persona que s'ho mereix més. Per tant, en aquest aspecte, jo soc conscient que en general la política és un món... A mi no m'ha costat, però que sí que és veritat, al final és un... I en els partits d'esquerra també passa, al final... El que són les esquerres també han format part del patriarcat, per tant som les que hem de treballar més i ser punta de llança i exemple, però sí, jo veig en el meu entorn que ser dona dificulta més i també per molts motius, no només perquè estigui molt masculinitzat, sinó perquè sovint les càrregues de conciliació, de cura dels fills, recauen més amb nosaltres i prioritzem més la família que no pas tenir responsabilitats. Sí, claríssim, han sortit molts dels temes que crec que són claus. Mons molt masculinitzats, en el disseny també passa molt. El tema de les quotes és un tema que està a sobre de la taula, quotes sí, quotes no. Bé, és un tema que és interessant i que s'han de prendre decisions. Bé, moltes gràcies per aquesta primera intervenció. Dono la paraula a la Raquel Camacho. Dic el número de col·legiada perquè m'agrada, vull dir, és la col·legiada número 768, doctora en disseny per la Universitat de Barcelona, investigadora en disseny, artista visual, pèrit en disseny i professora d'arts plàstiques i disseny als cicles formatius de gràfica publicitària i gràfica audiovisual i professora del grau universitari de disseny a la Universitat Internacional de Barcelona. Actualment també és directora de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de la Gaspar d'Igualada. Com vulguis, ens parles una mica de les teves sensacions respecte al fet de ser dona i estar on estàs. Molt bé. Gràcies, Tim, per la presentació. Vull dir, jo crec que m'has presentat perfectament i has detallat perfectament el meu currículum. Dintre de tot el currículum que has explicat, sí que volia destacar que com a dissenyadora més especialitzat en identitat visual corporativa, en 3D i motion graphics. Això és una especialitat que sí que marca una mica
el camp tecnològic i sí que és un camp que potser sí que està estereotipat en un món doncs, més masculí. No? Per arribar fins on professionalment estic, no? amb un càrrec directiu que ocupo actualment a l'escola, com a directora de l'Escola Municipal d'Art i Disseny La Gaspar d'Igualada, sí que és potser un món reservat més per homes. No? Si mirem la majoria de directors d'escoles d'art i disseny són homes, no tots, però sí que la majoria. No ha estat difícil per mi, o sigui, com a dona no ha estat una trajectòria complicada, però sí que ha calgut feina, no? Feina, dedicació, constància, vull dir, treball, molt treball, com suposo que amb un home igual, no? De fet, en l'àmbit educatiu, actualment hi ha més dones, no? Com a docent, hi ha més dones, actualment treballo amb més dones que amb homes. Per tant, això també és significatiu per la meva part, no? I volia destacar-ho. Per una altra part, o de forma contrària, els meus professors han sigut més homes, perquè a estudiar 3D i temes més tecnològics, els meus professors han sigut homes. En canvi, ara a nivell docent, les meves companyes hi ha un tant per cent més de dones que d'homes. Però, bé, igualment encara que per mi personalment no ha sigut difícil arribar on he estat, treballant, igual que un home, sí que he hagut de pagar un peatge. Crec que com a dona ho tenim més difícil, hem de treballar més, hem de demostrar més i el tema de la maternitat també és un tema que el tema de l'agenda, del dia a dia, és implacable i la pressió social existeix. Ho hem de fer tot com a dones, ho hem de fer tot com a professionals, ho hem de fer tot i molt bé. I com a professionals que ho volem fer i quan ho volem fer bé, com qualsevol persona, com a home o com a dona. I s'ha de ser una bona dona, s'ha de fer una bona mare, s'ha de ser una bona dissenyadora. I això crec que per fer-ho, al final, personalment, jo he pagat peatge. És a dir, no m'ha costat arribar, he treballat molt, però sí que al final he pagat un peatge, perquè se m'ha considerat com una mala mare, per dir-ho d'alguna manera. Perquè he treballat molt, m'he dedicat a la investigació, m'he dedicat molt temps, cosa que si fos un home segurament no s'hagués ni plantejat el tema. Crec que una dona que ens hem d'empoderar, perquè la dona ha de treballar molt més per demostrar sempre en el món del disseny, i no només en el món del disseny, sinó en el dia a dia, ha de lluitar el doble, ha de lluitar molt per aconseguir-ho i a sobre s'ha de defensar sempre i justificar sempre la seva vida laboral i personal. Això una mica per començar. Sí, crec que... Molt, has dit també temes clau. Jo crec que totes estem amb els mateixos temes clau. Has comentat un tema i és que... Crec que he sigut afortunada, vull dir que no és que m'hagi costat arribar, però sí que crec que... La qüestió també de dir-ho, no? Vull dir, perquè a vegades ens sentim com està malament de dir que ens ha costat o que ens ha costat més i no passa res. A mi el que m'ha... que és simptomàtic, el fet que hagis tingut molts professors homes i que ara estiguis treballant amb més docents dones, inclús a les escoles també hi ha més dones estudiant, és que, per exemple, les dones professionals acaben més a la docència perquè el món professional, per exemple, dels audiovisuals i tal, està més masculinitzat? Creus que també hi ha alguna cosa d'això? Sí, tant. Jo, quan vaig estudiar el darrer curs que vaig fer de màster de Motion Graphics i Mapping, els alumnes eren homes, vull dir, eren nois, i hi havia poques dones, i els professors tots eren homes. I no estic parlant de fa 4 o 5 anys, vull dir, no estic parlant de que vaig estudiar fa això, aquest món més tecnològic, no t'estic parlant de fa 20 anys. Llavors,
és un món tecnològic i que està considerat, són estereotips, que està considerat que això són feines de l'home i que estan més ben vistes per l'home. Després, a nivell docent, doncs, crec que potser no... A nivell de docència ens trobem que sí que hi ha més dones treballant a nivell docent. Molt bé. Bé, doncs, moltes gràcies també, Raquel, per aquesta primera intervenció i passo la paraula al torn a Sheila González. Ella es defineix en essència dissenyadora, doctora en investigació en disseny per la Universitat de Barcelona, investigadora i docent del grau en disseny de la UB i de la UNIVA i la Universitat Oberta de Catalunya, UOC. Professora titular de l'Escola d'Art Arsenal en l'àrea de comunicació gràfica i audiovisual. Endavant, Sheila. Gràcies, Tim. També crec que la presentació que has fet em defineix prou bé, però sí que m'agradaria fer un parell de matisos. Primer dir que tinc 37 anys, que no estic casada i que no tinc fills, perquè crec que això és molt significatiu. Des dels 18 anys, i sempre que em presento ho explico d'aquesta manera, des dels 18 anys jo tenia molt clar que em volia dedicar a la docència i a la investigació. Jo vaig estudiar disseny a través de Belles Arts perquè era l'única manera en aquell moment de poder tenir una titulació oficial en disseny que em donés accés a un doctorat. Si jo volia fer disseny, diguéssim, els títols propis que hi havia en escoles privades, això no em donava accés al doctorat. Llavors, aquesta és la meva via i sempre ho explico d'aquesta manera, el per què jo estudio disseny dins de Belles Arts, perquè era l'única manera que el disseny estigués en un entorn universitari en aquell moment. Llavors, el que vull dir amb això és que jo tenia molt clara la meva vocació. Als 18 anys sabia què volia ser i porto des dels 18 anys lluitant per aconseguir treballar de manera estable amb la docència i amb la recerca. La recerca està en l'àmbit universitari i sempre ha estat la meva meta treballar a la universitat com a professora. Pel camí he passat i estic molt bé i molt a gust amb el que ha estat la meva casa, que és l'Arsenal, a Vilafranca, i he aconseguit des de fa 4 anys entrar en l'àmbit universitari, principalment vaig llegir la tesi, i vaig aconseguir arribar-hi. Com he aconseguit arribar-hi? He aconseguit arribar ara mateix tenint un contracte fixe horari complet a l'Escola Arsenal, un contracte de professora associada a la Universitat de Barcelona, un contracte de professora col·laboradora a través de la Universitat de Barcelona a la Universitat Oberta de Catalunya i fent col·laboracions puntuals amb UNIVA, amb la Universitat Internacional de Barcelona. Això vol dir que treballo més de 60 hores a la setmana. Treballar més de 60 hores a la setmana vol dir que treballo més de 12 hores al dia. I, ha estat difícil? No, difícil no. Difícil no, ha estat natural. Jo ho definiria com a natural. Per què? Perquè és el que sempre he volgut. Però estic treballant molt. Estic treballant més del doble que el que treballaria, més del doble, no? Exagerat, el que treballaria una persona normal per aconseguir el meu somni. I això ha generat no renúncies, perquè evidentment no he renunciat mai a una vida personal, però sí que quan havia de fer la tesi jo treballava entre setmana i els caps de setmana treballava amb la tesi. I això ha fet que aspectes de la meva vida s'hagin ressentit en aquest sentit. He dit la meva edat perquè hi ha gent que em diu i no vols ser mare? Sí, i tant. Però he de posar en una balança o he de posar què vull, satisfer-me personalment, ser la persona que vull ser professionalment i alhora tenir una vida i tenir una família. El camí és llarg, està sent llarg, està sent difícil. No sé si l'arribaré a satisfer, potser hi ha un dia que m'he de plantejar el renunciar a certes coses per la meva condició fisiològica de ser dona i segurament per la condició cultural que se'ns imposa a les dones d'aquesta perpetuació de l'espècie i que hem de ser mares i que hem de ser mares joves perquè si no se te va passar el arroz.
I en aquest sentit crec que hi ha molts tòpics que ens afecten i que ens posen traves personals a les dones, a banda de tot això que heu dit i amb el que estic absolutament d'acord. Per tant, davant de la pregunta si ha estat difícil o senzill, per mi és això, el meu trajecte per estar on estic ha estat natural, és el que volia fer, però he hagut de treballar molt. Comparteixo també amb el que estàs comentant a la universitat, l'estructura de professorat titular. Diria que hi ha una dona i la resta són homes. Per tant, aquestes estructures jeràrquiques i més estàtiques o més rígides, com poden ser les de la universitat, demostren com els homes han arribat amb més facilitat o almenys han arribat amb més quantitat a llocs fixes. Segurament perquè ells poder no han de renunciar o no tenen aquesta renúncia de manera tan inculcada per la pròpia fisiologia del néixer dona. Crec que aquest pot ser un motiu. I el que tinc clar és això, que si al final un dia o un altre vull ser mare, doncs hauré de renunciar a part de la meva professió. Això ho tinc clar. I penso que és una renúncia que un home ni tan sols es planteja o ni tan sols se l'ha de plantejar, ni a nivell fisiològic ni a nivell cultural. I amb això crec que ho he dit tot el que volia dir. O sigui, no sé, Sheila, el que comentes, que el fet que aquest aspecte fisiològic et porti a tenir que fer renúncies i que un home no tingui que fer, és molt dur que encara passi, no? Vull dir que això passés fa un temps, però vull dir que a l'actualitat encara s'estigui plantejant, no? Vull dir, una dona jove com tu, que s'estigui plantejant això. Bé, jo tinc més anys que tu, en tinc 60 i no tinc fills i no he tingut cap problema intern per no tindre fills i tampoc no passa res, perquè al final també ens sentim de vegades com pressionades pel fet que si no has volgut tindre fills és per algun tema estrany i realment moltes vegades és d'una forma natural. Per tant, traiem-nos també de sobre aquesta pressió que realment pel fet de ser dona i que fisiològicament pots engendrar, doncs el fet que siguis obligada o que es plantegi com que és una renúncia. Bé, encara que no vull tampoc explicar molts temes així personals, sí que el fet que estigueu parlant de tot això fa que em vulgui presentar una mica i dir també com ha sigut arribar on estic. Soc dissenyadora gràfica, professora de projectes multidisciplinaris de disseny gràfic a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona fa molts anys. Tot i que m'ha apassionat sempre i me'n continua apassionant l'ofici del disseny, la vida m'ha portat a especialitzar-me en la docència. I també el compromís amb el Col·legi Oficial de Disseny Gràfic de Catalunya, en el qual ara en soc degana. Des de sempre i al llarg dels anys he anat acceptant reptes. És la meva manera de ser, és la meva manera d'estar i de viure. Accepto reptes amb totes les facetes que puc. Però sí que, igual que apuntava la Marina al principi, m'he sentit totalment identificada, sempre des de la síndrome de la impostora. O sigui, sempre m'he sentit una impostora. I crec que moltes dones ho hauran sentit alguna vegada. Perquè són masses les pressions, tant externes com internes. I moltes vegades aquestes pressions internes, com les que apuntava Sheila, són les més difícils de neutralitzar. Vull dir, crec que està molt a les nostres mans passar per sobre d'això i realment pensar que estàs al lloc perquè t'ho mereixes, no perquè passaves per allà i perquè s'ha donat l'oportunitat. Bé, només penso que és important també aquestes qüestions més internes posar-les damunt de la taula. Bé, moltes gràcies per aquesta primera intervenció. Us proposo també enfocar la qüestió de gènere introduint una pregunta a debat. Si hi ha disseny femení o si les professions es pot veure darrere d'una professió si realment el resultat està fet per una dona o per un home. Vull dir que
el sexe és responsable del resultat d'un projecte de disseny o simplement es projecten prejudicis? I si un cas, et dono pas, Marina, a tu, ja no des del disseny, però en l'àmbit en el qual estàs desenvolupant la teva tasca professional, creus que es pot reconèixer una manera diversa de procedir o uns resultats diferents pel fet de ser dona? O sigui, hi ha una manera diferent d'estar en política o a l'administració sent dona? Es reconeix una manera diferent d'actuar o no? O són estereotips? Jo estic convençuda que sí, el que passa que cal que en siguem més encara. Hi ha aquella frase cèlebre que diu si una dona entra en política canvia la dona, si moltes dones entren en política canvia la política. Doncs aquí cal seguir avançar perquè quan més dones hi serem tindrem una mirada més femenina i per tant farem polítiques més femenines, què vol dir? Més pensant en el 51% de la societat que som les dones, perquè som majoritàries, encara que no ho sembli, no? Per tant, jo, per exemple, estic en política, però no per ser-hi, sinó vull canviar les maneres de fer política, no? Vull que deixin de ser tan verticals, que siguin menys masculines, que es puguin introduir temàtiques que fins ara no es tocaven perquè no interessaven als homes, com per exemple el que dèiem, els usos del temps, o les cures o perspectives de gènere. Són coses que ara en parlem, la perspectiva de gènere aplicada a l'urbanisme, la il·luminació, totes aquestes coses, però fins fa 4 dies no passaven. Jo encara m'hi trobo, a vegades a l'Ajuntament, temes tan importants com els d'infància, temes de família, temes que sovint, clar, no estem parlant d'edificis ni de diners, però coses que són importants pel desenvolupament personal i per tenir una millor qualitat de vida. Costa molt que acabin arribant a plenaris, que passin més enllà d'una comissió, no? I aquí, per tant, cal fer molta feina. I sí que veig que quan aquests temes, la mirada de la dona és molt important i som les que lluitem perquè siguin presents en el dia a dia de les reunions, a la presa de decisions. Si no hi arribem i ho fem des d'aquesta perspectiva que tenim nosaltres d'entendre la vida, i amb aquest valor potser més humà per les circumstàncies que ens han tocat, no avançarem com a societat i no avançarem en benestar. I crec que és bàsic que les dones hi siguem. De fet, la majoria de les grans revolucions que ens han fet avançar, si pensem, les han promogut sempre dones. Per tant, és fonamental que hi siguem per fer-nos avançar com a societat i sobretot en el benestar. Molt bé, gràcies, Marina. I Raquel? Sí, gràcies, Tim. Jo volia afegir a la primera pregunta que, connectant una mica amb la Sheila, jo a part de... No m'he presentat com a directora de l'escola La Gaspar, però jo soc professora de l'escola Arsenal, també, de projectes de gràfica audiovisual. Llavors, jo, en el moment que vaig decidir ser mare, perquè ara, connectant amb el que tu has dit, Tim, jo sí que va haver un moment ja que era això que dius, haig de decidir o soc mare o no ho soc perquè penses, o se'm passa l'arròs i penses que hormonalment vols ser mare i decideixes. Jo sí que vaig haver de renunciar a coses, vull dir, a temes laborals. Jo vaig haver de demanar una reducció de jornada i de passar de 4 dies a treballar un dia a l'escola Senal per poder ser mare, perquè volia ser-ho. Llavors, això sí que em sembla que crec que és important, perquè tu pots decidir no renunciar i perquè no vols ser mare fisiològicament, però si ho vols ser, sí que en el fons vaig haver de renunciar a una part de la meva vida professional. Jo encara no era directora de l'escola d'Igualada i sí que vaig haver de renunciar a la meva vida professional durant un temps per fer-ho. I em sembla important explicar-ho perquè sí que per mi va ser un peatge que vaig pagar en el moment de decidir de ser mare. En quant a això de la segona pregunta de si un disseny és qüestió de gènere, jo crec que el talent no és qüestió de gènere, considero que no és, penso que no existeix res genètic ni biològic que determini un estil propi de les dones en quant al disseny, sinó que s'expressen segons l'època i el context, penso. En tot cas, el tipus de producte que potser se li considera com a femení, se li pot considerar com a femení,
no és més que una construcció cultural extesa, penso, i com que està d'una manera difosa massivament, d'acord? A través dels mitjans de comunicació, però que no és el resultat d'un talent innat pel gènere del dissenyador. Penso que aquesta presumpció generalitzada de que les dones posseixen un talent innat per dissenyar d'una manera diferent que els homes, amb aquest estil femení, penso que no existeix, que és un estereotip. Que no hi ha un mode femení d'un fer de la dona, que tu quan veus un disseny no saps si és d'un home o d'una dona, que és absolutament un estereotip. I que no hi ha, vull dir, en resum, que no hi ha un disseny femení ni masculí, sinó que hi ha una projectar amb disseny. Quan es projecta no hi ha un estil femení ni masculí, sinó que és un bon disseny. Exacte. I Sheila, tu què penses? Jo també, davant de la pregunta, em plantejo que si existeix un disseny femení, crec que no hauria d'existir pel sol fet de ser disseny. Crec que sí ha d'existir un disseny fet per dones. I que la reivindicació de que existeixen dones dissenyadores és bàsica. I també un disseny fet per a dones, és a dir, la dona com a públic d'aquest disseny i com a usuari del disseny. Però per mi, un dels condicionants bàsics del disseny és que el dissenyador no ha d'existir en el disseny, perquè llavors estaríem molt a prop de l'art. L'art com a expressió de l'artista i el disseny al final el que és una disciplina projectual que serveix per solucionar problemes, principalment problemes que afecten a la societat. Per tant, el disseny no ha d'estar basat en qui el fa, sinó en per qui es fa. Hem de pensar en l'usuari final del disseny i els gustos, maneres de fer o qüestions subjectives del dissenyador no haurien d'afectar en un projecte de disseny. Evidentment, hi ha casos de vinculació d'estil i de maneres de fer, però crec que van més vinculades a la pròpia persona i no és una qüestió de gènere. I en tot cas és això, penso que el que s'ha de reivindicar és un disseny fet per dones i no un disseny femení que es deixi veure que és fet per una dona, sinó que, a veure, hi ha dones dissenyadores molt potents i penso que són aquestes dones les que s'han de potenciar i és aquest disseny fet per dones el que hauria de destacar-se i fer-se present, no? Perquè al final és això, sí que potser les grans figures en l'àmbit del disseny sempre han estat homes. Tenim algun exemple com la Pati Núñez, que al final és Premi Nacional de Disseny i sí que és dona, no? Que ens podrien servir com a exemple, però sí que és cert que és una professió molt, molt masculinitzada. Però això, no? Al final, la frase disseny femení no és una frase que a mi com a dona m'agradi. Sí això, el disseny fet per dones. Perquè si no acabarem amb tòpics de blau i rosa. I penso que és una cosa que justament hem de lluitar per trencar-les. Jo no soc ni millor ni pitjor per ser dona i per tant això no s'ha de veure amb el reflex del meu treball. El meu treball ha de ser adequat i pertinent pel client pel que estic treballant o per la societat o pel problema o l'usuari pel que estic treballant. I penso que en aquest sentit un bon professional pot ser dona o pot ser home. És a dir, estem al mateix nivell, estem equiparats i podem fer exactament el mateix. Clar, i donar aquesta importància, realment el dissenyador no és el protagonista, dissenyadora no és el protagonisme de la pel·lícula del disseny, sinó que és l'usuari, no? I és el resultat que has de donar per l'usuari. El fet aquest d'aquests estereotips que dius de blau o rosa, vull dir, que us expliqui una mica una anècdota que ha anat passant. Hi ha com un ritual que jo he anat veient en els diferents concursos, a vegades quan vas de jurat en un concurs, o amb els tribunals de revàlida que es feien abans a l'Escola Llotja, que es presentaven tots els estudiants de totes les escoles de Catalunya. Hi havia com un ritual, any rere any, que es perpetuava, i era que la majoria dels professors que estaven corregint, que quasi tots eren homes, tenien que endevinar l'autoria que hi havia al darrere d'un projecte. Vull dir,
aquest projecte l'ha fet una dona o l'ha fet un home, no? I hi havia apostes. Però endevinar si un projecte gràfic correspon a un dissenyador home o dissenyadora dona. Vull dir, clar, però es pressuposava d'una manera que dissenyar en femení i una altra diversa en masculí. I, òbviament, els treballs dels estudiants homes es pressuposaven més arriscats, més valents, millors. I els dels estudiants o professionals dones, més sensibles, més metòdics, vull dir, perquè és una mica una cosa que es lliga molt, no? Vull dir que són com més formiguetes, no? Més metòdics, però menys brillants. Vull dir, era sempre que eren menys brillants. Però el que m'agradava més és que rarament encertaven. Vull dir, la veritat és que quasi mai encertaven i a mi m'alegrava moltíssim que no encertessin, perquè clar, és que és impossible veure que un disseny ha pogut ser d'una dissenyadora dona o d'un dissenyador home, hi ha de tot. I la gent que ens dediquem a la docència del disseny ho veiem any rere dia a les nostres aules, que no es pot, no? No. Bé, no sé, han sortit molts temes i crec que si voleu compartir alguna anècdota o donar o sobretot algun consell, primer jo diria algun consell als homes, dissenyadors o als homes en general, no? Perquè a vegades sempre estem com volent donar consells a les dones per fer-se més visibles, per fer-se més... No? Però potser es tindria que donar uns consells al fet de la masculinitat, no? Podríeu donar algun consell des del disseny? O qualsevol, no fa falta que sigui des del disseny. Jo des del disseny no sé, però en general els diria que es relaxin bastant que els hi cal, perquè ara tots són molt feministes i ho expliquen, però estan tensos i a la mínima tenen reaccions que no poden reconèixer, realment es senten com amenaçats. Suposo que tants anys sent el caçador, doncs, no sé, ho deuen portar, no? Que relaxin, que la seva vida també serà millor si es relaxen i deixen ser realment deixant ser, no? I que serà molt millor per tots, segur. Segur. Raquel o Sheila, voleu comentar algun consell, alguna proposta? Bé, jo estic d'acord amb que s'han de... Sí que relaxin. Jo sí que tinc alguna... Sí que conec una companya meva, una sòcia meva, que sempre diu que són socis, treballen... Ell és home i ella és dona, i quan fan reunions els dos junts, és a dir, ella sempre diu que no miren quan fem reunions els dos, no? És a dir, miren a l'home, o sigui, miren el client, no? O sigui, es dirigeix a l'home i diu, i la feina l'he fet jo, vull dir, m'ha quedat jo el llibre, no? I això és una cosa... Jo, per exemple, jo no treballo amb un home, llavors això a mi no em passa, no puc explicar-ho, però em sorprèn que a dia d'avui això passi. I això passa, és a dir, dos socis, la dona és la que està maquetant el llibre i el client es dirigeix a l'home com si hagués maquetat ell el llibre. Això, doncs, que relaxin, que la dona pot fer el mateix que fa l'home o més i que la dona amb el món del disseny ha fet molt, farà molt i la feina de la dona amb el món del disseny és molt gran i no caldria reivindicar-ho ni fer una jornada per reivindicar-la, perquè ens ho hem guanyat i crec que ho hem treballat i som igual que els homes. Potser el que comentes, el fet d'aquesta reunió en la qual el client s'adreça a l'home, potser l'home tindria que dir no, si l'ha dissenyat ella. Vull dir que a vegades són inèrcies d'aquestes, no? Sí, i potser ho diu, però el fet és que la societat és patriarcal i que això costa molt, i potser algun dia ho trencarem, però a dia d'avui sembla que no ho és, però és així, tant des de nivells màxims, des del poder judicial a un client que tenim que sembla que està al mateix nivell nostre, però que realment no ho és, que es pensa que la feina l'ha fet
no? Que el dissenyador és l'home quan són socis i potser ell no ha fet res, no? I ha maquetat el llibre una dona, que és el mateix, no? Que és el mateix, però no? Es considera que la feina l'ha fet ell. Perquè és una bona feina. Llavors, no, la bona feina la pot fer un home i la pot fer una dona. Vull dir, amb les mateixes condicions i amb les mateixes... I haurien de ser, igual que amb les mateixes condicions, amb les mateixes oportunitats, que moltes vegades la dona no la té i ha de renunciar. I això no és just. La bona feina la fan els professionals, no? Més enllà de si són homes o dones, no? Independentment del gènere. Aquests tics, no? Això, una cosa que també passa a vegades a les reunions és que una dona fa una proposta i passa com desapercebuda i a cap d'una estona aquesta mateixa proposta la fa un home i tot s'engresca, no? Sí, i dius, si és el mateix que he dit jo, no? Però és com si ni tan sols t'escoltessin tant, no? Per tant, aquests tics els hem d'anar trencant absolutament. Sí. A mi m'agradaria llançar una... no sé com dir-ho exactament, a favor de la confiança, no? Jo crec que potser amb les nostres generacions això és difícil o serà difícil, però crec que hi confio en que arribarà un dia amb les noves generacions que aquestes xerrades no s'hauran de celebrar. I crec que aquest és l'objectiu, que no haguem de celebrar aquestes xerrades perquè justament es parli de professionals, no es parli d'homes i de dones, no es parli de persones i es parli d'éssers humans, no? Perquè al final no som tan diferents respecte a cap disciplina, perquè ara estem parlant de disseny, però no sé si hi ha cap disciplina en la que una dona no sigui capaç de fer la mateixa feina si s'ho treballa per aconseguir-ho i si s'ho treballa per fer-ho que un home, no? Llavors m'agradaria llançar això, una llança a favor de l'esperança o de la confiança en les generacions futures i que des de l'escola ara mateix s'eduqui i s'apliquin polítiques d'educació en la igualtat, perquè també jo a l'escola recordo que moltes de les meves professores, parlo d'escola primària, escola secundària, batxillerat, eren dones. Llavors, al final, els meus models moltes vegades han sigut dones. Potser no ho van ser els models dels meus pares, però els meus ja sí. Llavors, penso que a poc això hi confio en que cada cop el problema s'anirà dissolent i arribarà un dia en què no caldrà celebrar el 8 de març o que el 8 de març el celebrarem d'una manera ben diferent. I per mi aquest és el missatge, cap a homes i cap a dones, perquè crec que tots som part implicada en que això canviï, tant homes com dones. Gràcies, Sheila. Està clar que tots aquests obstacles no es poden perpetuar. Vull dir, tinguem esperança, és prioritari fer accions com la que han fet avui, com aquesta jornada del Col·legi Oficial de Disseny Gràfic de Catalunya, perquè el futur de les dones dissenyadores, les que estan estudiant, les que estan iniciant ara també les seves carreres professionals, però també les que porten molts anys treballant, també. Vull dir, dones amb molt d'ofici, dones que porten molts anys treballant, vull dir que realment no s'amaguin, no? Vull dir que sempre hi ha com aquesta sensació, vull dir que tinguin més visibilitat, vull dir, menys amagar-se, més donar-se a conèixer. I el tema aquest, jo crec que és importantíssim que ens creguem mereixedores de l'èxit, no? I això és també mostrant-nos, no? Vull dir, tinguem visibilitat. Empoderant-nos. Això mateix. Vull dir que, en el fons, aquesta jornada, diguéssim, estava destinada a aquest empoderament de la dona dissenyadora, no? Vull dir, de donar visibilitat i s'ha fet aquesta acció a partir de tota una sèrie de reflexions que ens han enviat dones, que m'agradaria dir els seus noms. Aquí estem les 4 dones que han fet el col·loqui, però vull dir que ens han enviat Anna Black, Lina Tieno, Maria Àngels Cabré, Georgina Díaz, Georgina Coma, Angélique Atenasiadi, Mònica Costa, Montserrat Rivera, Laura Martínez, Marcela Rivera, Francina Cortés, Ainara Garcia. Vull dir, totes aquestes dones professionals del disseny ens han enviat les seves reflexions i després les podrem veure. Realment em quedo amb la paraula d'esperança que has comentat, Sheila. Vull dir, jo porto 35 anys donant classes de projectes de disseny gràfic i he vist passar
moltes dones, moltes generacions de dones que estaven il·lusionadíssimes, que volien que el disseny fos la seva professió, però després quan he fet el seguiment del que hem fet, realment hi ha hagut molts més homes que estan en llocs de responsabilitat i de visibilitat. Molt més companys homes que no dones. No? Vull dir, hi ha encara rols establerts a la professió, vull dir que sí que tenim esperança, però encara hem de trencar aquests rols, fan que encara moltes dones dissenyadores, no totes desenvolupen la seva feina en un segon pla. Només cal veure la presència minoritària en festivals o fòrum de disseny, per exemple. No? Vull dir que una vegada rere l'altra veus que no hi ha dones que pugin als escenaris. I sí que hi ha esperança perquè quan realment moltes vegades parlo amb els meus estudiants, homes i dones, d'això, vull dir, i realment els homes ho veuen molt clar també, vull dir que no hi ha postures en contra totalment, vull dir que els homes dissenyadors, els homes que estan estudiant disseny, ho veuen claríssim que la dona és un igual. Però, bé, vull dir que a vegades, ni que es vegi bé, es van perpetuant i eternitzant situacions que són les que hem de lluitar. Realment no podem tirar la tovallola davant del masclisme i si realment algú vol estar en segon pla, que sigui perquè vol una posició més tranquil·la, però que no sigui una decisió cultural, sinó personal, no? Que ha sortit abans. Vull dir que sigui una decisió personal, no cultural, que no sigui un condicionant. Per tant, bé, no sé si jo crec que hi ha... No? Si voleu dir alguna cosa per finalitzar, abans de donar pas als vídeos. Sororitat, treball constant i ser fidel a una mateixa. Molt bé, Marina. Sí, constància, treball. I esperança. Esperança, sí. Sempre. Sí. Bé, doncs bé. I bueno, per mi, ja per acabar també, jo el que diria és això, no? Al final, lluiteu i lluitem per allò que voleu, per la vida que us heu imaginat i al final, amb lluita i amb treball, jo crec que es pot aconseguir tot. Molt bé. Doncs ha arribat el moment de l'acomiadament. Marina, Raquel, Sheila, ha estat un plaer compartir amb vosaltres totes aquestes reflexions i experiències. Crec que ha sigut molt enriquidor i que bé, ens situa, no? Vull dir, en una posició interessant. I tot seguit dono pas a la projecció dels vídeos que diverses col·legues dissenyadores, de les que he dit els noms, i d'altres dones responsables d'institucions i entitats rellevants de Catalunya, de l'Estat i internacionals, han preparat perquè la lluita per la igualtat de la dona sigui una qüestió de cada dia, que és el que ens plantejàvem en aquesta jornada. Moltes gràcies a totes les persones que heu col·laborat, a les que ens esteu seguint per YouTube, que com que no ho veiem no ho sabem, però bé, suposo que Jesús, estàs per aquí, Magda, no sé, bueno, saludo a tothom. Mil gràcies de veritat, i salut i disseny. Hola, soc la Montserrat Ribera, la directora de l'Agència Catalana del Consum. En primer lloc, volia agrair-vos el fet que des de l'Agència Catalana de Consum, l'organisme encarregat de la Generalitat de Catalunya per fer les polítiques de consum catalanes, doncs pogués participar d'aquesta campanya amb el Col·legi de Disseny Gràfic de Catalunya. En segon lloc, m'agradaria posar en valor aquesta mirada femenina dins del disseny gràfic, que segurament ja ho porta uns anys avançant, però que és molt important perquè hi hagi totes les mirades, la masculina, la femenina, altres que puguin sorgir
perquè el consum, de fet, el fa tothom, totes les persones, un dia o altre, d'una forma o altra, consumeixen. Per tant, tenir aquesta mirada femenina en el disseny, que afecta moltíssim en el consum, després en parlaré, creiem que és molt important. I en tercer lloc m'agradaria ressaltar aquesta importància que té el disseny en el consum. De fet, el disseny gràfic en tot el que és publicitat, amb tot el que és packaging, etc., influeix moltíssim amb les decisions de compra de les persones. I tothom ho sap, la publicitat influeix moltíssim. I crec que és hora de trencar certs estereotips, de mostrar les dones tal com són, les maques, les lletges, les grans, les baixetes, etc., tot el tipus de dones, però també és molt important trencar aquests estereotips que dèiem de consum. Per exemple, abans, fa uns anys, la dona habitualment se l'encasillava amb productes a dins de la publicitat, etc., amb la compra de productes per la casa, productes per la neteja, productes o serveis per tenir cura de les persones. A dia d'avui això ja no és així i les decisions de compra han canviat i tant els homes com les dones tenen les mateixes decisions de compres. Veiem homes comprant productes de neteges i veiem dones comprant cotxes o contractant un servei bancari. Per tant, com que tot això ha canviat i aquesta mirada ha canviat afortunadament, és molt important que tot el que es pugui portar des del col·legi i des d'aquesta mirada femenina i de gènere, trencant estereotips, arribi a tothom. En aquest sentit, moltíssimes gràcies per aquesta feina que feu i posar-vos a la vostra disposició per tot allò que calgui. Gràcies. Des de l'Institut Català de les Dones felicitem el Col·legi de Disseny Gràfic per la iniciativa d'aprofundir en el tema del disseny i les dones. Ben segur que aquesta iniciativa no és aliena al fet que el col·legi en aquests moments té una junta gairebé paritària i una degana. Hem de recordar que la història durant molts anys ha estat escrita pels homes, des d'una perspectiva androcèntrica. Per l'androcentrisme, la dona no existeix, no se la té en compte. Aquesta és una realitat que hem de transformar i superar. No s'ha comptat amb el coneixement i la visió de la vida i la societat que tenim les dones. S'han invisibilitzat les dones que, malgrat no tenir-ho fàcil, van poder aportar i brillar. Ens falta per tot arreu la visió i les aportacions de la meitat de la població, les dones, les invisibles. Les dones som a tots els àmbits de la vida social i pública, però sovint sentim que ens manquen models, referents i avantpassades. Ens manca genealogia. Esperem que en el vostre col·legi endegueu iniciatives per avançar en la igualtat efectiva de dones i homes i que les diferències entre dones i homes no esdevinguin desigualtats. La comunicació visual és un llenguatge imprescindible per aconseguir aquest objectiu. Només si tenim imaginaris igualitaris podrem arribar a la igualtat. Visibilitzar les dissenyadores i les seves aportacions encara és un reconeixement necessari. La societat ha de conèixer el seu paper actiu i creatiu i recuperar la genealogia femenina que ens manca en aquesta professió. No hi ha cap altre dret humà que s'incompleixi tant a tot el món com el dret a la igualtat efectiva de dones i homes. A Catalunya, tots els agents socials hem de fer que la igualtat efectiva de dones i homes sigui una realitat. Esperem la complicitat del col·legi en aquest camí. Les veus, els talents de les dones, són un valuós tresor del qual cap àmbit no en pot prescindir. Fer-ho és perdre el 50% del talent del món. És perdre tot allò que guanyem amb la incorporació de mirades diverses. Incorporar les dones és sumar, és innovar, és modernitat, valors imprescindibles en la societat i les organitzacions actuals. Jo us emplaço a fer les transformacions que calguin per reivindicar els vostres drets i que llueixi el vostre talent que tanta falta ens fa. Lluiteu per la vostra visibilitat. És el vostre dret. Des de l'Institut Català de les Dones serem al vostre costat. Soc Maria Àngels Cabré, escriptora i directora de l'Observatori Cultural de Gènere. Els missatges construeixen realitats i les imatges també són missatges. Hem de pensar que les dones històricament no ens hem sentit interpel·lades per les imatges que suposadament ens havien d'interpel·lar. Pensem, per exemple, en els passos de vianants, on les dones no hem estat fins ara representades. De la mateixa manera que som allò que mengem,
som allò que veiem. De manera que toca canviar la comunicació visual, no? Són temps de feminisme, són temps d'igualtat de gènere, són temps de pluralitat, de diversitat, i toca incloure aquesta diversitat, aquesta pluralitat, aquesta mirada de gènere també en la comunicació visual, perquè les dones finalment ens sentim interpel·lades per totes aquelles imatges, per tots aquells inputs que suposadament ens estan interpel·lant i que històricament no hem sentit que ens cridaven a nosaltres. O sigui que per una nova visió de gènere en la comunicació visual, posem-nos tots les piles per la igualtat. Jina langu ni Lynn Atieno kutoka Nairobi, Kenya. Mimi ni mchoraji wa kibinafsi na mbuni na nimekuwa nikieleza kitaalamu kwa miaka 2, lakini nikichora kwa karibu miaka 20. Kulingana na utafiti wa 2019 kutoka Design Museum ya United Kingdom, ni mmoja tu kati ya wabunifu 5 wanaofanya kazi ni wanawake. Kuna usawa wazi wa kijinsia katika tasnia ya kubuni katika nchi nyingi, lakini katika miaka ya hivi karibuni, wanawake wanachukua majukumu zaidi ya usanifu na hata nafasi za uongozi. Waumbaji wa wanawake hutofautiana na wabunifu wa kiume kwa njia wanayoitikia uzoefu katika uwanja wao wa kazi na kufanya mawasiliano yao kuwa na ufanisi zaidi kupitia muundo wao. Mwishowe, kuna uwezekano wa mabadiliko chanya katika tasnia ya usanifu wakati wanawake zaidi wanahusika katika majukumu ya kubuni ulimwenguni kote. Dones. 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 Visibilitat. Visibilitat. Llibertat. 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 Igualtat. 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 Completa. Completa. Impuls. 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 Sense límits. Sense límits. Sense límits. No estàs sola. No estàs sola. No estàs sola. Actua. Actua. Tenim drets. Tenim drets. Lliures. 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 Dissenya. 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 Dones creadores. Dones creadores. Dones creadores. Creadores. Dissenya. Dissenyem En femení. Me llamo Inara y soy diseñadora e ilustradora freelance desde hace 10 años. De manera personal utilizo la ilustración para dar mi punto de vista de lo que ocurre a mi alrededor. Sin embargo, como profesional intento incluir en los proyectos con clientes mujeres de todo tipo, independientemente de su cuerpo o del color de su piel. Creo que si en la publicidad, en el cine o en los libros los personajes más interesantes son representados por hombres y si hay mujeres juegan un rol muy concreto, el resto de mujeres dejamos de estar representadas. Desde la política se cambian las leyes, pero para que haya un cambio real en la sociedad tenemos que normalizar nuestro papel en ella. Y nosotras, como profesionales del diseño, podemos aportar nuestro granito de arena.
Por lo tanto, aprovechemos nuestras propias herramientas para que nuestra voz se escuche y se tenga en cuenta. Hola, em dic Georgina Soleil i vull participar a la campanya del 8 de març. Soc estudiant d'últim curs de gràfica publicitària a l'Escola Illa de Sabadell i us vull compartir la meva reflexió envers el disseny. Crec en el disseny com l'eina més poderosa que ha rebut la humanitat. Soc estudiant que, amb aquest espai, treballo en diversos àmbits, abarcant des de la fotografia al dibuix, l'escriptura, el vídeo, etc. Crec en el disseny per a poder transmetre missatges i emocions, sobretot per aplicar-los a aquelles empreses, productes i projectes que són de caire social, amb esperit crític, humà i real. Aquest 2021, aquest 8M, vull fer èmfasi a la sexualitat de la dona. L'eslògan "Allibera't, gaudeix-te, gaudeix" és una frase d'empoderament que busca constatar la importància de revertir la situació d'estandardització de la sexualitat, trencar amb la discriminació envers aquesta i connectar cadascuna de les dones amb la seva sexualitat. Дизайн делает мир волшебнее. Он удивляет, привлекает и будоражит. Я бы не делила дизайн на женский и мужской, хотя, безусловно, они разные. Я бы делила на умный и красивый, и нет. Конечно, всегда и везде выделяется микс красоты и смысла. Он привлекает, трогает, не оставляет равнодушным. Дизайн — это открытие каждый день чего-то нового. Hola, hola. Hey, ¿qué más? Hola. Torcha. Hola. Hola. Pues ha llegado el momento de cerrar la jornada. Marina Gasol, Raquel Camacho, Sheila González, un placer compartir con vosotras reflexiones y experiencias. Gracias por su colaboración a Montserrat Rivera, directora de l'Agència Catalana de Consum de la Generalitat de Catalunya, Laura Martínez, presidenta de l'Institut Català de la Dona, y María Àngels Cabré, directora del Observatorio Cultural de Género. Gracias también a todas las colegas diseñadoras que habéis enviado vuestros trabajos y vídeos. Ana Black, Lina Tieno, Jordina Díaz, Georgina Coma, Angeliki Atanasiadi, Mónica Costa, Marcela Rivera, Francina Cortés, Ainara García, mil gracias. El empoderamiento no es una cosa ni de un día ni de un mes. Es una actitud, una vigilancia y una lucha constante que debemos mantener cada día. Es prioritario hacer acciones para que el futuro de las mujeres diseñadoras
sea más igualitario y empoderado. Por lo tanto, a las mujeres diseñadoras, a todas, haceros visibles, menos esconderse, más visibilidad. Desde el Colegio Oficial de Diseño Gráfico de Cataluña, os emplazamos a repetir esta jornada dentro de un año, del 8 de marzo al 8 de abril de 2022. Animamos a todas las colegiadas, estudiantes y diseñadoras a que se unan y desde ya estad atentas y preparad vuestros vídeos para la segunda jornada Diseña, diseñemos en femenino. Salud y diseño.